sí que estem, des de fa anys estan prenent mesures o s'està cridant a la gent a participar en el tema del estalvi energètic, en qüestions molt senzilles com el no deixar-se llums enceses, els ordinadors, condicions de funcionament diari, també els laboratoris. Això sí que s'està fent ja des de fa anys. A nivell de formació també, en totes les activitats que estem desenvolupant, sí que s'està cridant els estudiants a participar en aquestes activitats. Jo crec que sí que n'hi ha una crida més o menys global a la comunitat a participar i a conscienciar, sobretot a conscienciar-se. El tema de les plaques solars ha ajudat molt. El tema d'intentar ser eficients també, però jo crec que és una necessitat molt gran i molt complexa i que encara tenim... És molt difícil alcançar o arribar a l'autosuficiència energètica. La crisi econòmica el que ha fet efectivament és deixar en segon terme el tema dels temes relacionats amb l'economia i el canvi climàtic. I s'està prioritzant clarament, probablement erròniament, s'està prioritzant de l'estalvi en costos a costa de retrasar el tema d'abordar el canvi climàtic. Knowledge Innovation Community, que són les sigles. Això vol dir que són macroestructures on estan associats universitats, centres de recerca, empreses i administracions. S'agafa un tema global, en aquest cas el canvi climàtic, i s'intenta aproximacions des del punt de vista dels estudiants, dels investigadors, de l'empresa, i s'intenta abordar el problema com un problema global, en aquest cas el canvi climàtic. El nostre paper en l'equip de canvi climàtic està relacionat fonamentalment amb l'educació. Vam entrar fa un parell d'anys i en coordinació amb la comunitat autònoma i l'IBACE estem duent el pilar d'educació, organitzant activitats destinades a estudiants i emprenedors. També estem començant ara a desenvolupar projectes d'innovació. D'alguna forma s'estan incorporant el que seria el funcionament diari de la CIC, on van arribar en un cert retras respecte a altres països. I n'hi ha altres CICs que es poden comentar, com la d'una futura en salut, Healthy Aging, n'hi ha una altra en energia i també n'hi ha una altra en TICs, en Tecnologia, Informació i Comunicació. A hores d'ara el que s'ha fet en el si de la CIC és organitzar journeys, workshops i cursos. Sempre han sigut internacionals, hi ha hagut estudiants espanyols i valencians i estudiants d'altres països, per a formació d'emprenedors, per a formació en l'espírit d'interacció entre la investigació en canvi climàtic i l'empresa. Han sigut activitats d'aquest tipus. També hi hagué una jornada a València on se va discutir precisament aquestes coses que preguntes, i és com se pot formar els estudiants perquè siguin conscienciats en el canvi climàtic i perquè siguin emprenedors. Estan fent, ara mateix són activitats d'aquest tipus. És fonamental perquè segurament la gent jove és la que té la responsabilitat futura. I per tant, si no està conscienciada ara mateix, quan arribi a exercir la seva responsabilitat no serà capaç d'exercir-la. Nosaltres hem arribat un poquet com a generació a contrapèl del que és el problema del canvi climàtic i estem intentant enfrontar-lo, però si la gent jove no se consciència no serà una aproximació contínua.